On està la càmera, Fred? No ho sé, Fred, no ho sé. Això és invisible. Ajuda. Ah, mira, el llum que està aquí. Ai, quina colla d'imbècils. Hola, jo sóc el Pilar i aquest és el meu ajudant, Enrique. I avui us Però que ens fem protagonistes de Fred i Lluc. O al revés. al revés, perdó. Lluc i Fred. I avui us presentarem el llibre de... El Lluc i en Fred de sucre a l'illa invisible. L'autora és Laia Longan. Els dibuixos o il·lustradora és de Ta i l'editorial és de... La Formiga. I el nostre amic Fred o Vidal ens explicarà el resum del conte. Aquest conte tracta sobre dos nens, que és El Lluc i el Fred. i... Vam néixer junts, bessons, i vivíem en una ciutat que no ens agradava i després la vam trobar molt divertida i ens ho passàvem pipa. I després va vindre una amiga nostra Sí. i ara ens vam trobar un ocell gran i ens vam pujar en ell. Sí. I l'ocell ens va portar fins a una illa invisible. No sé, era de sort. L'havíem descobrit amb un ocell. Havíem caigut i havíem... descobert l'illa. I érem els primers que havíem descobrit l'illa invisible. Ens ho vam passar molt bé. Molt pipa. Però la pena és que no hi sabia res. Ja, i per això li vam contar la nostra vida. Sí? Com no? Com no, que... Si no qui no es... preocupada. I qui no explica a la mare les seves aventures? I l'aventura va ser pipa. Ens ho vam passar pipa. Adéu!